Creus que hi ha un dèficit d'inversió de l'Estat a Catalunya en infraestructures? Home, i tant que sí. O sigui, per exemple, la Renfe, l'estat de les estacions, l'estat de la cadenària, l'estat dels mateixos trens, és una pena. En canvi, els trens mateixos tenen un estat molt lamentable, són molt antics, i no només en Renfe. Recordem la Nacional 2, el desdoblament pel seu pas a Girona. Recordem doncs, la N240, que hauria de comunicar Tarragona amb Lleida. Recordem la N340, el seu pas a Vallirana per la variant, que portem els de Vallirana 30 anys lluitant per aquesta variant. O sigui, són tantes i tantes infraestructures a nivell, els accessos al port i a l'aeroport. És que són incompliments, un incompliment rere l'altre, és un incompliment sistemàtic i això és una vergonya. Sí, per exemple, ja som d'Igualada i durant molt de temps s'ha estat demanant que hi hagi un tren directe, perquè Igualada amb cotxe són 40 minuts i amb el tren és 1 hora 50, que es triga igual que quan el 1900, em sembla, al mateix temps per anar a Barcelona. Llavors tenim molt malament els trens i també hi ha molts incidents amb Renfe, amb tot tipus de xarxes que estan molt malament a Catalunya perquè l'Estat no ha fet inversió. El que havia promès sempre no s'ha complert gens. Bé, el mètode concretament a Barcelona, que és la ciutat on la xarxa de mètodes important, crec que funciona bastant bé i arriba arreu. La Renfe crec que de tothom ha sabut que té una mancança d'infraestructura gravíssima, que fa que molta gent vagi a treballar a Barcelona, que és el punt neuràlgic de Catalunya, en cotxe, perquè realment moltíssims de poble tenen una cobertura molt precària de Renfe i en canvi crec que l'estat espanyol ha dut una política d'aquestes línies d'alta velocitat que han descuidat les necessitats reals de la gent que habita el territori. Per exemple, hi ha el nivell del metro, clar, el metro de Barcelona, que encara no arriba a l'aeroport. L'erari públic doncs, està com està i per tant suposo que tampoc doncs, tenen molts diners per invertir doncs, en el que nosaltres utilitzem. No? Llavors tampoc s'entén a vegades que perquè doncs, els impostos són tan alts si realment després no veiem reflectit la inversió doncs, en el que utilitzem, per exemple el metro o qualsevol altra cosa. I quina solució proposes? Doncs jo el que proposo és que des de Catalunya diguem prou i per una vegada i per totes doncs ens deixin decidir el nostre futur, incloent-hi totes les propostes possibles, però que ens deixin decidir. I el que hem de fer és exigir a Madrid, des de la nostra força, perquè en tenim, si us plau, ja n'hi ha prou. I el que hem de fer és decidir el nostre futur, sigui quina sigui, però que ens deixin decidir. I creus que amb un estat independent es podrien solucionar aquests dèficits d'infraestructures que tenim? Totalment convençuda. El nostre camí és la independència. Sense independència ho tenim molt malament a Catalunya. Jo crec que sí. Jo estic a favor, sí. A veure, suposo que al principi costaria l'engranatge i tal, però m'imagino que ens podem governar i autobastir nosaltres i amb les exportacions i tal. Jo penso que sí. Jo crec que sí. A més, hi ha tesis que ho avalen, hi ha economistes que estan a favor, el Sala i Martín, per exemple. Si Catalunya fos independent, no sé si tindríem el suport a nivell europeu i també si Catalunya fos independent se'ns tancarien moltes barreres al comerç. Llavors doncs, hi ha un grapat d'avantatges sent Catalunya independent, com per exemple la inversió probablement més òptima en infraestructures de Catalunya, però també hi ha aspectes doncs, que ens desavantatgen en sent independents. Per exemple, doncs, les barreres al comerç. Catalunya, crec que per les Illes Balears és un referent de construcció democràtica i d'autoreivindicació cultural, històrica i política.